Hola a tothom! Avui anem a practicar vocabulari bàsic de la cuina castellà-català. Comencem! Tenedor, en català, es diu forquilla. Cuchara, en català, es diu cullera. Cuchillo, en català, es diu ganivet. Vaso, en català, es diu got. Trapo, en català, es diu drap de cuina. Sartén, en català, es diu paella. Horno, en català, es diu forn. Lavavajilles, en català, es diu rentaplats. Microondes, en català, es diu microones. Nevera o frigorífico, en català, es diu igual, nevera o frigorífic. Tostadora es diu torradora. I ara, tradueix tu. Pots agafar un full i escriure aquestes paraules, però en català. Tenedor, cuchara, cuchillo, vaso, trapo, sartén, horno, lavavajillas, microondas, nevera i tostadora. Pots pausar el vídeo i quan hagis acabat, continuem. Anem a veure les solucions. Tenedor es diu forquilla. Cuchara es diu cullera. Cuchillo es diu ganivet. Vaso és got. Trapo és drap de cuina. Sartén és paella. Horno és forn. Lavavajilles és rentaplats. Microondas és microones. Nevera o frigorífico és nevera o frigorífic. I tostadora és torradora. Anem a veure unes quantes frases d'exemple, que després et serviran per fer-ne més tu. Tinc 6 forquillas noves. Tengo 6 tenedores nuevos. La cullera gran és per menjar sopa. La cuchara grande és para comer sopa. El ganivet del pa és al calaix. El cuchillo del pan está en el cajón. Beuré un got d'aigua. Beberé un vaso de agua. El drap de cuina té una taca. El trapo tiene una mancha. La paella té oli calent. La sartén tiene aceite caliente. He posat un pa al forn. He puesto un pan en el horno. El rentaplats és massa petit. El lavavajillas es demasiado pequeño. Tinc una infusió al microones. Tengo una infusión en el microondas. La nevera és plena de menjar. La nevera está llena de comida. He fet torrades a la torradora. He hecho tostadas con la tostadora. I recorda que si t'ha agradat aquest vídeo, a Profe de Català tenim molt més vocabulari bàsic perquè practiquis amb exemples. Ens veiem a dins. Adeu!